Bueno, escolta'm, t'atreveixes amb aquests que hi ha allà, no? I tant. Ara ja. Ahir vas fer, ahir ja vas fer de jurat, eh? Ahir vaig fer de jurat. O sigui que ara seuràs al meu costat. Anem cap allà. Mariona, t'asseus al costat del Covino, que té un secret sobre tu, que ens ha d'explicar. Qui sap? Esteu bé? Molt bé. Estimats, sí? I tant. Molt bé. Heu pogut beure molt cafè per aquesta cosa de son que acumuleu d'ahir i totes aquestes coses, o no? Jo estic molt relaxada i, jo vull dir, m'agrada. És una sensació molt... Sí? Sí, molt plaent. Bueno, escolta'm, us felicito a tots. Ha estat fantàstic, eh? L'exitàs d'eufòria. La feinada que heu fet amb ells, perquè tot això és cosa vostra, no? Ara vaig a pel jurat, però els coach, no, Mariona? Heu aconseguit... Tu hi eres als càstings? Jo vaig estar als càstings finals amb l'Albert. Vam estar al càsting l'últim que vam fer, que va ser el que es va gravar a més, i d'on va sortir la Mariona, per exemple. Sí. Tu ja veies allà que la Mariona potser podria... Sí. Sí. És una de les personatges que vaig tenir molt clar des del principi. Jo vaig tenir clar, de tots els que hi havia molt clars, 4 o 5. Molt quins, clars. Quins? L'haig de dir ara. No sé. No, digues si el que et sembli. Jo tenia molt clar la Mariona, tenia molt clar Triquell, per la seva personalitat. Sí. Ja tenies clar del Triquell, eh? Sempre, eh? Te'n recordes? Per la seva personalitat. Sí, era diferent a tot el que més. Tal com Raja, eh? Sí. I el que no buscava eren cantants de karaoke, sinó gent intel·ligent. Ja veus l'entrevista que ha fet, 21 anys. Us sembla com estan? Increïble. I jo crec que, a més, el seu valor personal i artístic és brutal. Estem supercontents amb ells. Escolteu, ahir us vam veure cantar tots. Veu posar en pràctica allò que va dir el Clotet, de canteu com si us estiguéssiu follant al públic? Que forma de cantar. No, això ho va dir ell. Com va dir el Clotet, ja ho he dit, ja. I ara pregunta si ho vam posar nosaltres en pràctica, que no ho vam fer. Home, clar, quan ahir estàveu cantant... Jo el que vaig posar en pràctica va ser intentar sobreviure en aquell moment i realment te n'adones de les proeses que han fet tota aquesta gent amb la feinada que tenien els pocs dies i quant costa brillar una miqueta sobre l'escenari amb tot el que comporta ser-hi. Dificilíssim, se'm trec el barret. M'he vist, m'he vist. I què? Bé. L'Helena riu. No, jo riu perquè tu fas. Parla, Helena, parla. No, escolta, ho va fer superbé. Estic molt content perquè el més important és quan tu t'ho passes bé i la sensació d'estar a eufòria, de saber que és l'última gala, que estàs fent com un regal també a tu i als concursants, no? A més, ella és super... Jo crec que ets molt perfeccionista. O sigui, que per tu era un llançar-se al buit absolut. Perquè vam fer molts assajos per la coreo. Vam assajar i tant. I sort, bueno, sort del Covino i d'Albert. És que ha fet miracles, l'Albert, eh, amb tots. No, és brutal el que en sap. Però m'ho vaig passar molt bé. Home, i perdoneu, eh? Jo vull trencar una llança en favor del Marc Clotet, que és l'únic que no canta d'aquesta taula. Diguéssim, ell és actor, i els altres teniu aquí, bueno, tovalles, no? Però, hosti, molt valent va ser, Marc. Però com a actor també n'hi ha que canten. I jo sí que no havia cantat, però de petita havia fet solfeig, havia fet guitarra, que a vegades també sembla que com a actor estiguis en un altre món, però també hi ha molta cosa que... Home, i tant. Que és comuna, no? I sobretot el que transmets, que al final estem actuant i el que importa és el que arriba com a missatge. Va afinar? Absolutament. Sí. Absolutament. Sobretot l'energia, o sigui, de debò. Quan va sortir, només... És que només la cara de l'Edu, en aquell moment de... És com... I aquella trencada de samarreta que tot Catalunya estava esperant. Però no és la cara de l'Edu, és la cara... Jo recordo estar en el provocador, a la part davant de l'escenari, i veure la cara de la Mariona, desencaixada, com... Tenia una cara... Bueno, la Núria i el Triquell, no? Va ser un moment màgic. I això que no sabeu, el que va passar darrere. Què va passar? Ho expliquem o no? Home, i tant. Heu vingut a explicar tot el que us explico. Resulta que va ser molt... El vull més de darrere. Resulta que, clar, els concursants no podien saber res de la sorpresa. Aleshores, ens anàvem amagant pels camerinos, ho sabeu, te'n recordes? I aleshores, quan es tancaven totes les portes dels passadissos, quan passaven els concursants, no estàvem nosaltres. I resulta que baixem ell i jo, i vaig baixar cap a baix, i a mi em van agafar, em van obrir una porta, em van fotre... I em van ficar a la carpinteria de TV3. Imagineu-vos jo vestit de Triquell, amb aquelles pintes, maquillat amb un micro a la mà. Van venir dos fusters que hi havia, se'n queda mirant i diu, què fas aquí? I dic, no, és que m'agrada estar així un divendres i m'ho passo un teta, no? O sigui, i després explica el que et va passar a tu. No, m'hi va passar, m'hi van amagar al costat on ens microfonaven, perquè això no ens veiéssim, a més, com que sortia el Covino amb la seva primera actuació, jo venia just després seu, hi havia el públic i jo no podia sortir.
Aleshores em van tancar allà perquè ningú em veiés i comença doncs, l'actuació i ningú m'avisa de sortir. Jo anava sentint la música i sentia la claqueta, clac, clac, i dic, i els no arribo. Cridant, jo vaig fer tota la part de darrere de l'escenari i el passadís de les bombetes màgiques amb sprint, corrent. I jo entro a plató, però perquè pujo l'escala així, ja que no arribava. Sí. I va ser allò, no poder-me ni plantejar el tema nervis ni què passarà, sinó sala al buit, allò que sempre deia, i mira, i confiar, i sort que havíem treballat molt, però... Encara més mèrit, imagina't. Mira, potser em va ajudar també a dir, all in, no? Ai, els vau poder escollir vosaltres, els temes, o us els va dir el Covino, també, els que havíeu d'anar? Els van escollir, sí, en criteri, però van fer una mica els temes més sonats, més aviat de nivell de visualitzacions a YouTube, i que encaixaven millor. Ja sabien que estava clara la cançó, teva estava claríssima, eh? La seva també, la meva, per afinitat amb en Triqui també, i ell, evidentment, havia de fer el seu número. Jo crec que va ser un retrobament. No sé, em va fer l'efecte que vam fer com un cac, així. Sí. Va ser preciós. I va ser una idea magnífica, la vaig trobar sensacional. Jo crec que ahir tothom va quedar al·lucinat quan va veure, no?, que, bueno, vosaltres els primers, no?, que el jurat i els coaches es posaven a fer de vosaltres en allà. Ens hauries d'haver vist la cara. No, jo us la vaig... Bueno, clar, jo us la vaig veure el que ensenyaven a la tele, no? Però... En el primer moment, qui va sortir primer? El Dami. El mare, Déu senyor. O sigui, en aquell va ser com... Tota l'actuació així, i era una darrere l'altra, era com un allau de sorpreses, i va ser com... O sigui, això és millor que qualsevol artista convidat que hagués pogut venir avui aquí, perquè el bé que ens ho vam passar, i en aquell moment vam oblidar-nos de tota la resta, no? Estàvem molt presents, gaudint moltíssim. No sé, va ser un moment preciós. Sí. Com estan de nivell de dansa? Perquè l'Albert Sala, que, escolta, m'ha fet una feina fantàstica, però ha estat treballant en molts realities d'aquests de... Com es diuen? De talent shows, no? A l'estranger, a fora, quin nivell han tingut aquí? Bueno, jo he de dir que a mi em va sorprendre molt aquest programa, perquè al final jo ja parlava en producció de dir, això és un programa de dansa o és un programa de cantants? Es van animar molt, jo no m'ho esperava gens. Al principi sí que és veritat que, bueno, poses una mica de coreo. Els coreògrafs realment tenim una funció que sembla només el fet de donar passes de dansa, no? I fem moltíssim, o sigui, des del posicionament de tot l'espectacle a nivell coreogràfic, amb les càmeres, amb els efectes, som les persones que decidim els momentums adequats perquè tot tingui una màgia, no? I a més posar tot l'equip del cos de dansa darrere amb tota la coreografia i a més tens a uns beginners, que són beginners, que canten molt bé però no saben com moure's. Clar. I els has d'ensenyar, els has d'educar al mateix temps que estàs creant tot un espectacle. I això, o sigui, es va tindre una rebuda increïble i, clar, producció es va tornar boja i ja va començar a dir, no, posa'ls-hi molta coreo, i jo vaig dir, a veure, si es tenen 3 dies per aprendre's tot un espectacle, normalment els talent shows d'Anglaterra, París, Amsterdam, no volen molta coreo pels cantants. No hi volen... No. El que volen és que el cantant quedi amb tota la merda de putíssima mare, que ho faci increïble i al voltant que balli tothom. Però aquesta obsessió per retar els concursants amb dansa, jo vaig dir, bueno, doncs vinga, som-hi, però... És que busquem l'artista 360. Sí, era aquest punt. És una cosa que s'ha dit molt, eh? Però jo vaig flipar. Jo mai m'ho he trobat. I jo ho heu dit moltíssim. Molt, molt. Al principi em donava una mica de... perquè els veus estressats... Els veus que tenen uns bloquejos brutals, ho passen molt malament, però és que el resultat... Jo patia molt, perquè moltes vegades amb tu en parlàvem, Albert, com que tenim molta afinitat als coaches, em parlàvem que hi havia vegades que a nivell vocal, jo estava fent l'assaig vocal amb els cantants, i quan els hi posaven la coreografia, s'ofegaven, en alguns trossos. I parlàvem molt d'aquest tema. I voltaretes. Són joves, però vull dir, Elena, tu què dediques a això? Voltaretes. Voltaretes, baixes totes les escales, puja a escenari, fes-ho tot amb temps rècord, perquè no es pot arribar sense ofegar-te, però tu tires. Com deia l'Edu, jo porto el ventolín. L'Edu portava el ventolín. Que dolents que heu sigut amb això, eh? En el cas de la Marina no, però tenen poca formació, són superjoves i no estan rebent formació, com per exemple OT. A OT rebien formació, teníem classes de dansa, classes de cant... Ells no, ells anaven només a executar-ho
i a fer-ho de la millor manera possible. I semblava que rebien classes, o sigui, és que clar, és que era màgic. Què tal l'experiència de fer de jurat? Meravellosa. De veritat que una de les millors experiències professionals que he viscut, t'ho dic molt en sèrio. Escoltava ara a la Mariona que deia allò doncs, que esperava que tingués èxit, i sí que és cert que quan s'estava doncs, preparant el programa i vèiem que s'estava coent alguna cosa màgica, no? però mai esperàvem que explotaria d'aquesta manera, ni que ho viuríem amb aquesta intensitat i amb aquests nervis també, perquè a més mai ens han dit què hem de fer, ni com hem de fer-ho, ni res, sinó ens van agafar de jurats i ens van dir, doncs, valoreu. I penso que és algo a posar en valor, no? I donar les gràcies a Veranda i a TV3 per haver-nos deixat aquesta llibertat. I això ens ha fet, doncs, no sé, estar molt pròxims, poder ser nosaltres, patir molt, perquè tots ens han suat les mans, se'ns ha accelerat el cor a l'hora d'haver d'enviar la zona de perill, perquè sabem que en 4 dies han fet realment proeses, però com a experiència, Cristina, per mi, ja et dic, una de les més boniques i que recordaré sempre, i tant de bo doncs, sigui la primera de diverses, no? Segur. Què tal està a l'altra banda? Perquè, clar, tu has estat fent de Mariona, diguéssim, sí. I ara t'ha tocat fer de jurat. Home, difícil. Sí, oi? Sí, difícil. Amb el Miqui ho parlàvem, perquè també, clar... clar, és molt difícil perquè empatitzes molt i a més jo els veia al primer programa com flipaven, o jo m'ho imaginava, no? Jo empatitzava molt amb això de deuen estar flipant per el món de la tele. Clar, és que de cop i volta tu vas allà, unes càmeres, focus, tanca... Jo, per exemple, moment a Publi, no? O sigui, quan la Marta Torné convida a anar a publicitat, canviem i la Marta Torné marxa, llavors és com, però clar, que la tele, clar, que ara és mentida, no? O és veritat. Sí. T'ho juro, hi ha una mica de paranoia al principi. Llavors jo pensava, ara deuen estar flipant, perquè ara anem a Publi, ara canvia tot, ara tornem aquí. I jo pensava, uau, quantes coses que han de... I això, en contacte amb les xarxes, però no només a les socials, sinó anar a comprar el pa. O sigui, que ja no és només, doncs no entro a Twitter i així no m'assabento de coses, no, és que has de caminar pel carrer, et paren. Jo, per exemple, ho he notat, jo com a jurat, ja veus tu, però jo ho he notat, anar a portar els nens al meu col·le i les nenes dient-me de guanyar aquest o l'altre, o sigui, ha estat un boom molt fort. Això és veritat, sí. Que això és comú, a més, em tocava la pitjor part dintre del que són els coaches, que era denominant a mi, i a mi molta gent al principi m'ho deia, i jo era, i vosaltres ho sabeu, jo tinc una relació amb ells com si fos quasi un pare. Em passo 8 hores diàries amb ells tota la setmana i la gent pensava que era gratuït. I jo puc assegurar-te que he arribat a plorar després d'una nominació quan s'apagava la càmera. Ostres. Perquè sabia greu. Però jo, per almenys, ho justificava. Almenys justificava amb un vídeo que aquelles persones havien fet una cosa. És a nivell tècnic. Però a mi m'ha costat moltíssim, perquè me'ls estimo moltíssim, si ho sabeu, Mariona, ho saps. És mal allò d'estar a la zona de perill. Ah. On està la càmera? Comina. Voldria parlar un moment amb la Cristina. Hosti, m'imposa això, fa por, eh? Com fa això? Saps per què vull parlar amb tu, no, Cristina? Això és el pitjor. Això ho vas fer a mi. Jo què fa? Sí, sí. Però bé, és una posada en escena d'una cosa que, evidentment, és televisió, s'ha de donar una mica d'emoció, no? Ai, home, boníssim. 29,7% de share. Sí, sí. De fora, eh? Això és una bestialitat. Són xifres de partits de futbol que feia molt temps que no es donaven. Un fenomen absolut. Mira ella, quina cara fa. Com heu viscut vosaltres, també? Perquè els cantants, evidentment, els que hi han participat, no, dalt de l'escenari, són els que ho han viscut d'una manera més... No, perquè s'havia de votar la feina que feien, però vosaltres també? Clar, el món de l'espectacle tots us hi heu dedicat i us hi esteu dedicant. Us ha sobtat? L'Helena diu ara, quan jo porto els nens a l'escola, no? Vosaltres també, Marc, Jordi? Jo he vist un fenomen que m'agrada molt, molt. A mi em para, igual que a tots ens paren pel carrer. Una cosa m'agrada moltíssim. M'ha dit molta gent, no una persona. És la primera vegada en anys que jo el divendres a la nit m'assec amb els meus fills al sofà i veiem durant 2 hores i sopem junts. No ho havia fet fa molt de temps. Això és un mèrit, aconseguir això. A més, és el comentari més repetit. Sí, ens ho diuen molt, eh? Oi, a més, és un públic que va des dels més petits fins als més grans, no? Que això és encara millor, no? Que puguis reunir un target molt diferent al voltant de... A mi m'ha sorprès, amb els nens. Sí? T'ha sorprès? Amb els nens. O sigui, és aquest fenomen amb les criatures que...
De mateix de les còrios, o sigui, de les coreografies, de fer lo de foc, de la Laura, i els veus allà que fan la còrio, i veure molts, molts, molts nens, i jo sóc el Triquell, i jo sóc l'Edu, i jo sóc la Mariona. La meva Juga. Filla de 3 anys, anava amb una samarreta curta i una faldilleta així, i em diu, sóc l'Escorpio. Madre mia, l'Escorpio no es posaria mai això, carinyo. Ella anava supermona i ella és Escorpio, mira, és molt fort. Jo li preguntava abans a la Mariona, l'èxit del càsting, perquè quanta gent va passar pel càsting? 1.400 eren, o 1.800, no me'n recordo. Sí, no? Sí, sí, molts, sí, sí, molta gent. Sí. Diríeu que, a banda que ho fan bé, però part de l'èxit és el ventall que s'ha vist dalt de l'escenari? Completament. Absolutament. Absolutament. És la base. Perquè això no s'havia vist fins ara, diguéssim. Mm-hmm. Estem d'acord o no? És la base, perquè jo crec que hem tocat tots molts perfils, no? Però és que jo me'n recordo d'aquelles reunions, seleccionant cares. Te'n recordes? A sobre de la taula? A sobre de la taula. Ah, però allò que vèiem, que ho vam veure sí, un dia, sí, que es posava les fotos, ho fèiem així. Sí, això era sí, cert. Sí. Jo me'n recordo, i jo vaig tenir la sensació de que en aquella reunió hi eren persones que volíem jugar a un joc molt diferent. Mm-hmm. Molt diferent de qualsevol reality de talent show que, sí, que s'havia fet en aquest país. I era apostar per algo trencador. Però de totes. O sigui, es agafaven els perfils i era com descartem, descartem, mm-hmm, descartem. El que de normal s'hauria escollit. Saps? De dir, el cliché que sabem que funciona, el cliché que sabem que funciona. Vam treure tots els clichés i vam dir... La gent més estranya que hi havia, sí, i surt la Mariona. I ja estaria. Ja estaria. Ja està. Ja està. És broma, carinyet. Ara ensenya qui ets, a veure. És curiós, sí, no? És bo això que explica el Cubino, però jo sí que penso realment que, bueno, suposo que va ser intencionat també, però que, ostres, no s'havia vist fins ara. Vam discutir molt, Jo me'n recordo, te'n recordes, sí, que tu creies on jo el posava? Sí, sí, sí. El Dani, vull dir, estàvem el Dani, tu i jo, i Carol, que estàvem allà, no, aquest sí, no, aquest que m'interessa, sí, aquest era un... Però és que era un canvi de cromos. És que era la búsqueda per l'autenticitat, sí, és que t'ho juro, és que era com... I potser hi havia perfils que eren molt cliché de que sabem que funcionaria per al passat i tal, i era com, no, busquem l'autèntic, el que ressoni. Mira la llum. La llum va ser... No, i el Chungman. El Chungman, i Chungman, te'n recordes, el moment Chungman? Molt autèntic. Que estava en aquella foto així? Que era horrible, la foto de la fitxa era horrible. Que dolent que ets, És tremendo. És veritat, tio, és veritat. Era horrible, feia por. Sembla que anés a servir un xup suei o una cosa. Mariona, raja d'ells ara que pots. No. Mariona, tio. Home. Que sí que pot, que sabeu que pot. Va, Mariona, raja de l'Albert. Vinga, va. Que Catalunya vegi com raja. Canvis última hora, passes a última hora. Ostres, clar, tu arribes... Ell és el que s'encarrega com de posar l'actuació a plató, i allà veure com funciona tot. I tu potser, que això va passar amb el physical, jo portava tota la setmana estudiant-me uns passos al principi de la cançó, que eren aquestos, arribo dalt i em fa, t'ho canvio tot. I jo, vale, moltes gràcies, queden 2 dies. I sí, sí, tu canvia, et pot canviar quasi el número sencer el dia abans de la gala. El Cuino. Raja, raja. El Jordi, espera't un moment. Confessa, tia, confessa, que hi ha coses. Dale. Pensa que té un secret sobre tu per explicar, No, va, digues, digues. Digue-la, què dius. Digue'm. Ho dius tu o dic jo? Ho dic jo? Digue'm tu. La Mariona era fantàstica des del primer dia. Era la meva assistent. Perquè quan hi havia, muntàvem les harmonies vocals, jo portava les idees i tal, ella la veia al final així. Quan li agradava, no deia res. Quan li agradava, feia... Sempre m'he dit aigua. Però sí que és veritat que és com... Aquella vegada es proposava una harmonia i era com... Jo en tinc una altra, que potser és una mica més guai. I a veure com li dic, no? Sí. I entre els dos anàvem fent. Sí, entre els dos, sí. És meravellosa, és molt professional, de veritat. Ha sigut una bona elecció per part del públic. Qualsevol hagués sigut vàlida de les 16, però ella és completament merescuda. Que bé. Gràcies. Va, del Marc.
Mariona. És que ells no els conec tant. Sí, ara ho parlàvem. Que és, però, no, però és ells... És la primera vegada que més hem parlat sí. sopant, sí. ara. La primera vegada que hem estat parlant... Ah, literalment, només ens hem dit hola pels passadissos. Sí, sí, ens creuàvem, t'ho juro. Sí, sí, no, ens deixaven, no ens deixaven coincidir amb aquella... Ah, sí, no volien que intimessiu en el sentit, diguéssim, de... No ens deixaven, tampoc ens ho havien dit mai. Sí, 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 que ens ho havien dit. Jo no ho havia rebut, però sí que es percebia a nivell de química, de dir, bueno, també hem de marcar una certa distància, perquè no es pensi que si estem parlant amb un, potser després farem favoritisme. Clar, clar, i no... Ah, doncs mira, això està bé que ho digueu, perquè jo no ho sabia. I avui és el primer dia que ens hem conegut com a persones, diríem. Sí, hi havia uns horaris que feia l'assumpte, concretament, uns excels estupendos, i posava hores per no coincidir. Mira, ara que parles de l'assumpte, deixem que també recordem que ja ho va fer la Mariona, que va parlar per tothom de l'èxit d'aquest programa, però que escolta'm que... maquillatge, perruqueria, la feinada al vestuari, la posada en escena... 150 persones, eh? Bueno, uns petits musicals cada dia allà, cada setmana. I ara què fareu divendres a la nit? Plorar. Bueno, nosaltres tenim molta feina, però... Home, no passa-ho tan bé com estem amb ells. Ho trobarem a faltar. Molt a faltar. A mi em fa molt... Ara estaven desmuntant el plató. I, ja? Hosti, quina pressa que teniu, I jo he tret el cap i quasi se'n cau una llarina. Sabeu que el vostre plató era el del fax, Ho sabem. Sí. Per culpa vostra. Ho van robar. Però va ser per una bona causa. Home, i tant. I tant, escolta'm, de l'Helena no has dit res. Però és que m'han passat el mateix. Que no els coneixes gaire. Que, clar, no puc rajar. Oi, a més, amb ella l'hem mimat, eh? Sí o no? Sí? Jo a mi, bueno, jo personalment... Tenia el cor robat. Mi ja... No, no l'hem mimat perquè no l'hem enviat mai a la zona de perill. No l'hem enviat a la zona de perill. A veure, perquè ella ho ha fet molt bé. Però... jo no sé. A mi, jo amb ella, no sé, he sentit una connexió. Té aquesta fragilitat, no?, quan està a l'escenari, que a mi em desmunta i... Llavors, és que... I algun... Digues, Covino. Disculpeu, quan estàvem... Què fèiem al bar, te'n recordes? Quan cantava la Mariona, estàvem al bar, que estàvem els companys, el Carol, el Dani, ell i jo, i en comptes de mirar a cantar la Mariona, miràvem les cares que feia ella, que se li queia la baba. Quan cantava la Mariona, així... Sí. Què puc fer? No, però sí que és veritat que m'ha passat també amb ella, eh? Com de... Ja t'ho he dit el primer dia, no?, que quan em vas dir... Bueno, la Marta va dir, has fet emocionar l'Helena Gadel, i va ser com un... És que és l'Helena Gadel, vull dir, no sé com dir-t'ho, però hi ha hagut com una afinitat des del principi, és així. Escolta, hi ha alguna decisió com a jurats que hagueu pres que diguis, hosti, potser aquí no vam estar encertats? Jo crec que... Jo tinc una. Sí. Ah. No, el que volia dir és que jo crec que després de cada decisió sempre hi ha una pena darrere i sempre et planteges si l'has fet bé o haguessis hagut el millor de doncs, enviar-les una perill a alguna altra persona o no. I ens ho vam posar molt difícil perquè el nivell, ja t'ho he dit, des del primer moment era molt alt i l'entrega i la dificultat és que en 4 dies, no sé, per assajar la coreografia que vam fer ahir, que l'Albert també ens va canviar una cosa el dia d'arribar, que entenc perfectament el que deia la Mariona, no sé, és molta, molta feina. Aleshores, doncs tens aquest cor, no? Sí, i jo crec que és molt fàcil canviar d'opinió el dia següent, perquè recordes allò que va fer i després dius, hola, però... Llavors, i que una decisió representen moltes d'altres, no? O sigui, el fet de que hi hagi algú al tron i un següent que ho fa molt bé, destrona aquell, no? Total, i sap com molt greu, i això ens va passar amb l'Escorpió. Va passar? A més, una cosa complicada és que nosaltres no valoràvem després d'haver vist totes les actuacions, sinó que anàvem valorant després de cada una. Aleshores, a vegades... No sabies què vindria o si superaria o no superaria el que tu havies vist. I en algun moment sí que ens havia passat de no nominar-ne alguna i després veure'n, de dir, ostres, però és que aquestes quasi superen la que no hem nominat i a la inversa, no? Partim que és molt estrany, ja ho sempre ho diem, no? Comparar gèneres tan diferents, o sigui, no? Que clar, l'art és molt difícil, no?, de valorar-lo així. I tant. Mira, aquí tenim 4 fans d'Eufòria, també, escoltant-vos atentament i amb ganes de fer-vos preguntes. Cubero, vols presentar-te a la propera edició d'Eufòria, Cubero, o no? No, però et faré una proposta. A mi? Sí, et faré una proposta. Jo crec que al final del programa, la Laura, el Joan, la Susana i jo podríem fer de jurat
i dir-te a veure si ets una presentadora 360. I com, o m'envies a la zona de perill. I com has estat... Bueno, la zona de perill ja sabem que està a prop, però... Però si has estat a l'alçada de cada entrevista o no. Jo crec que ho podríem fer. Em sembla fantàstic. L'Albert ha comentat abans una cosa, jo crec que és interessant i crec que diu molt del programa, i és també que el públic, he tingut molt públic a part de juvenil infantil, i jo, sincerament, crec que si jo, quan era petit, hagués tingut un programa com Eufòria, amb una diversitat racial de cossos, un programa que normalment programes que tendeixen a la normativitat, i en aquest sentit no ho era, de gèneres, de sexualitat, no és perfecte, perquè crec que el moment perfecte serà quan no tinguem la persona d'això o la persona d'allò, sinó que hi hagin més persones dissidents que normatives i no suposi un ensurt o una sorpresa. Però crec que és un mèrit enorme que nens com ahir estaven veient els directes, els pobles dels concursants, tinguin aquests referents. Està superbé. A part d'òbviament un programa en català i que ha tingut l'audiència que ha tingut, i enhorabona. I concretament tu, Mariona, que al final és la guanyadora, altre que ell va estar molt bé, però tu t'haig de dir que les dues actuacions... Jo l'altre dia vaig estar al Primavera Sound... I la Núria també va estar molt bé. Sí, la Núria, disculpa, també, és veritat. Vaig estar al Primavera Sound veient la Dua Lipa i, sincerament, Dua Lipa, ho sento, però ahí està. Ahí està. Estic d'acord amb tu. Estic d'acord i et diré una cosa, un petit parèntesi. Sí. Moltes de les actuacions que han fet ells han millorat l'original. I us ho dic com a músic, porto 30 anys en el negoci, i treballo amb molta gent d'alt nivell professional, i són molt millors ells fent en directe i defensant-la que els professionals, eh? No ho deia per dir, vull dir, el Triquei va fer la de Black Eyed Peas, que era molt difícil, superdifícil, i la Dua Lipa també va estar espectacular. Meravellosa. Però sí que m'agradaria fer-te, a part de l'enhorabona, dos preguntes. Una, com veus o com t'imagines la Mariona del futur? Com t'agradaria que fos aquesta Mariona del futur? Perquè crec que tu ara has estat en un format que, òbviament, has d'interpretar unes cançons que et posen i tal, però ara has de trobar la teva identitat també com a artista. Com te la imagines, aquesta Mariona? I també, si hi hagués una Eufòria 2, esperem, quin consell també li donaries a aquests concursants que vinguin per aprofitar l'experiència del tot, com tu també l'has aprofitat, o no, quines coses també potser t'han faltat. Mira, quant a la Mariona del futur, una cosa que em passa és que em costa molt projectar-me, perquè sento que hi ha tantes coses a explorar encara, no? Perquè ara jo em llenço a un buit, que és la indústria de la música. I aquí pots tastar de tot i és com que tinc ganes de tastar. Llavors crec que quan potser hagi fet un tasteig et podré dir exactament on em veig jo en el futur. I en quant al consell... he viscut aquesta experiència molt, que ho visquin molt al dia a dia. No serveix de gaire obsessionar-se per guanyar el concurs o obsessionar-se perquè això... No sé com dir-t'ho, però com fixar-te en coses que passaran més enllà d'un dia o dos en un procés com aquest, o d'una setmana, no? És com aquesta setmana jo estic centrada en aquesta gala. El que passi la setmana següent, o el que va passar la setmana passada, ja està, he fet canvi de xip, perquè no em pot estar afectant en com estic treballant la cançó aquesta setmana. Això crec que és una cosa important. I gaudir, treballar des del gaudir, des de la passió pel que estàs fent, perquè al cap i a la fi és la teva passió, i no pot ser que estiguis patint quan fas el que realment t'agrada fer, no? Llavors, diria això. Ara t'ha fet les preguntes i ara ho diré, vaig votar-la ella, eh? Ah! Intentava ser més neutral i tal, però ho sento, Triquell, ho sento molt, però vaig votar-la ella. Molt bé. Escolta'm, ara seguim preguntant amb els tres periodistes que ens queden. Tenim un secret que ens ha d'explicar el Cubino sobre Mariona, però el que no sap el Cubino, que ara acaba de dir que porta 30 anys dedicat al món de la música, és que hem trobat unes imatges de Jordi Cubino que no us les podeu perdre. Uns anuncis i les veiem. Aquí estem amb els eufòrics, amb moltes coses que han quedat damunt la taula. Ens havien quedat amb els companys
Vols preguntar tu ara, Susana? Vinga, endavant. A veure, abans de res, felicitar-vos a tots per l'èxit, TV3, Veranda i els presents, per l'entusiasme que heu mostrat amb el programa, que poca cosa més podem dir que les audiències, no? Més de 300.000 espectadors de mitjana i ahir, que ja la cosa va ser eufòria total, no? Amb més de 400.000. Llavors, una pregunta pel jurat, molt ràpida. Tindrem segona edició d'Eufòria? Aquesta és la primera pregunta. I la segona va dirigida a la Mariona. M'he quedat sorpresa, 21 anys, tens unes taules, una seguretat. Jo tinc filles pràcticament d'aquesta edat i no sé, m'ha sorprès molt la teva manera d'estar, la teva manera de verbalitzar els teus sentiments, però m'agradaria sentir-te en directe. Llavors ja sé que és una demanda, una petició una mica agosarada perquè has tingut una nit molt moguda, però sí que si ens vols dedicar als quatre que estem aquí i a tota la gent que ens està veient fora alguns compassos del T'estimo, jo t'ho agrairia. Molt bé. Pere, tinc un micro aquí. Va bé aquest o li entrem un micro, companys? Aquestes coses. Ara m'ho diuen. Mentrestant, el jurat pot respondre si hi haurà segona edició, Marc. No ho sabem nosaltres. No està a les teves mans, Marc Clotet, això? No està a les meves mans. L'únic que podem dir, i ho hem parlat també amb el Dami, que no està aquí, i el trobem a faltar, la veritat. L'haguéssim portat, però avui tenia coses, no? Tenia un concert. Que tant de bo, perquè ha sigut una experiència meravellosa i hem fet una família. Amb ells ens acabem de conèixer més en persona, però no, fora bromes, sí que ahir quan va acabar el programa, que estàvem tots a l'escenari celebrant-ho, es veia aquesta unió d'equip de les 150 persones, i això passa poques vegades, i quan això passa és bonic que perduri, no? I tant de bo sigui així. I tant. Oficiosament, se sap alguna cosa o no? A mi, no ho sé, sabeu vosaltres alguna cosa, Jordi? No sabem res. Oficiosament s'ha comentat alguna cosa, però no sabem res oficial, cap persona de l'equip no ens ha comunicat res encara. Doncs ja ho sabrem. Quan passi, ho sabrem. I la Mariona l'escoltem quan els acomiadem, si et sembla, i així avancem. Joan. Bé, d'entrada, doncs, moltes felicitats per diversos motius, no només per tot el que s'ha dit, sinó perquè jo crec que TV3 ha trencat una barrera important i és la d'arribar a un públic que probablement, si no hagués estat per aquest fenomen, no hi hagués arribat. No només generacional, sinó fins i tot de targets que mai no haguessin anat a parar a TV3, perquè tots sabem com funciona això de la televisió, i per tant, doncs, felicitar TV3 perquè s'ha atrevit a fer una aposta que li ha costat de fer quan altres televisions ja portaven fent des de feia molt de temps. I és doblement important no només perquè arribes a altres targets, sinó perquè a més es crea un ecosistema de la música en català. I fins ara hi havia una certa dependència dels productes que estaven venint d'Espanya en relació als talent shows i a la música popular. I és un llenguatge determinat, un llenguatge espanyol, molt legítim, molt lícit, però que en tot cas és espanyol i està molt bé que des d'aquí siguem capaços de crear el nostre propi discurs musical a través de productes i fenòmens televisius com aquest. I per tant, una doble felicitació, perquè hem trencat una barrera des del punt de vista dels targets que consumeixen televisió i a joves que han descobert la televisió. I això està molt bé. La televisió continua sent un mitjà molt vital, molt important, i els joves havien deixat la televisió al marge perquè no semblava que estigués en els seus interessos. I gràcies a aquest fenomen televisiu, amb aquestes audiències que heu tingut, doncs hi ha joves que han arribat a la televisió. I sobretot el que dic, aquelles persones que ens dediquem a la música perquè estem vinculats a la producció i a la promoció de la música en català, home, està molt bé que la televisió ens doni aquesta empenta i ens generi nous productes per poder oferir al públic i que no haguem d'anar al calador espanyol per anar a buscar aquests productes, com hi havia el perill que passés a través del que estava passant a Espanya i no passava a Catalunya. Ara bé, aquí jo crec que hi ha dues persones. Una és l'Helena Gadel, que ha fet de concursant i ara ha fet de jurat. I una altra, que de moment només s'ha fet de concursant. I aquí venien les dues preguntes. Una, com t'has sentit en aquest doble paper? I l'altra, si mai t'agradaria fer de jurat en un concurs d'aquests. Jo crec que jugo amb avantatge en aquest sentit, perquè intueixo com es poden sentir, tot i que cada persona és un món, no? Però tu com et senties? T'has sentit injusta? Jo m'he sentit molt injusta i molt justa, de vegades, i molt vulnerable, i és un paper molt desagraït. O sigui, ser jurat és molt difícil, perquè
ells sempre estaran en desacord si els nomines a ells mateixos. Jo crec que, però que a mi me'n passava, saps? Llavors, d'aquesta manera jo també podia entendre'ls. Però a la vegada que els entenia em sentia malament. O sigui, és un doble joc que és així. Llavors, jo penso que si jo he decidit formar part de jurat i participar en això, doncs és la conseqüència que és, mira, si et sap greu, Helena, és el que hi ha, saps? Tu has triat ser aquí. I és un paper difícil, però jo crec que és una experiència global meravellosa. I a mi també m'ha servit, 20 anys han passat des que era concursat fins ara, i no m'he sentit malament fent de jurat, en el sentit que sentia que tenia un criteri, era el meu, podies estar en desacord, però era el que jo sentia i em sentia... I veies l'Helena Gadel, a l'altra banda? Sí, sobretot ahir, quan em jutjava ella. Sí, de debò que en aquell moment em sentia super nena petita i era com, uala, és que era quan... Sí, clar, sí, sí. Revius moments, evidentment. Sí. Laura. Sí, jo voldria referir-me una altra vegada a l'encert del càsting, perquè crec que una de les majors aportacions que ha fet aquest programa ha estat justament visibilitzar, no? Posar sobre la taula i ensenyar a tothom identitats i realitats que normalment estan molt fora del mainstream i dels mitjans de comunicació, que sistemàticament han estat molt, molt excloses, i trobo que ha estat un encert posar-les, no? Posar-les a disposició de tothom, bàsicament perquè penso que això ja no només és bo a nivell de reparació històrica, perquè tenim un deute amb tot un seguit de col·lectius que normalment no, de forma normalitzada, no estaven en els mitjans de comunicació ni en el mainstream, sinó també per la construcció de nous referents, no? Que és bàsic tenir, sobretot una generació que molt probablement ha estat molt orfa d'això, és molt bàsic tenir algú en qui emmirallar-te, i trobo que això és un dels majors encerts del programa. I a banda, m'agradaria preguntar-li a la Mariona, m'ha semblat molt interessant la reflexió que feia sobre les xarxes socials, perquè trobo que és cert que és un món que pot ser molt, molt cruel i pot ser una autèntica trinxadora de l'autoestima. Voldria preguntar-te si tu, que en algun moment del programa ho vas viure malament o et va costar aquesta relació amb les xarxes socials, si vau trobar espais de cures i de protecció comuna i mútua per compartir aquests malestars amb el resta de companys i companyes del càsting, del concurs. Sí, jo crec que una de les coses bones que ha tingut aquest programa és que la relació entre els 16 no era de competidors, era d'amics que s'estan ajudant perquè les actuacions de tothom surtin bé i perquè tothom estigui bé. També, llavors, era un espai molt segur per compartir quan estaves ratllat perquè havies llegit qualsevol cosa per les xarxes, i doncs amb les persones amb qui més relació tenies era a qui acudies directament perquè sabien què és. O sigui, ells segurament doncs, ho havien passat o ho passarien setmanes després, i és com que només nosaltres sabem què estem vivint, només nosaltres sabem què se sent quan llegeixes un comentari que no t'agrada, que no t'hauria de fer mal i en aquell moment et destrossa, i crec que sí que vam trobar un espai molt segur per compartir-ho, sí, sí. I als coaches els hi dèieu com afrontar-ho, això? A vegades sí, la veritat és que cadascú les seves classes, depèn de com venien... S'encarregava molt el Dani, eh? Sí, el Dani portava moltes coses a nivell de gestió psicològica, però clar, nosaltres ens carregaven coses, perquè moltes vegades et venien doncs, amb problemes tu amb el ball, jo que no estava motivat amb les cançons, hi havia el dia a dia, tu saps què ens ha passat, no? Que molts dies, per exemple, t'arribava i et deia, ostres, que no em motiva la cançó, és que no m'hi veig. I estaves dos dies que el veies aquella persona gris. Amb ell suposo que també passa el mateix. Però jo m'ho he trobat, algunes actuacions als assajos generals que ells et diuen, això crec que no ho faré perquè ho vaig veure que ho van parlar molt a les xarxes socials, clar, aquella actuació que vaig fer, i escolleixo no fer-ho. Ostres. I moments de dir, no? Són aquests moments íntims de dir, perquè tu veus des de fora. I tens la responsabilitat, no?, de dir-li aquestes opinions, aquest passat, aquesta actuació que vas fer, no et defineix com el teu talent. El que et defineix el teu talent és aquí i ara, la teva decisió. Però per ells és molt complicat. Bueno, jo parlo perquè ho he viscut, no?, amb vosaltres, però sí, ha sigut molt dur. És dur, és dur. El tema de les xarxes socials. I se'n parla poc, eh? Oh, i tant, molt que se'n parla poc. Parla poc. Sí. En el cas de la Mariona no ha sigut molt, perquè si han hagut casos d'un concursant que realment no ha passat malament. Linxaments, sí, que a vegades... Sí. Injustos completament. Has de fer una cuirassa molt forta perquè et poden destrossar, com diu la Laura, no? Catalunya està expatant, perquè vol saber el secret de la Mariona. L'hem de dir ja? Sí.
perquè ara jo després vull ensenyar una cosa. Vale. Llavors em deixes que em posi al costat d'ella. Jo et deixo fer el que vulguis. Vine aquí. Agafa'm la mà. T'agafa la mà. On està la càmera? És que m'encanta, m'encanta. Quina és mi càmera? Que... Com es corre? Aquella d'allà. Tranquil·la. Jo us haig de dir, Catalunya, que la Mariona, el gran secret és que té una relació personal amb... Txan, txan. Es que les que supersticions. No. I ara sí que el Covino... Tu has actuat, has fet alguna... No, no, no sóc com tu, que va, no, no. Simplement és així. L'Helena Gadel estava patint. Sí, però no, no. Perquè ara estava així. Sí, explicarà. Explica-ho tu. Explica-ho tu, va, Mariona. És una tonterieta que em van preguntar una vegada si tenia algun ritual o superstició abans de sortir a les gales. No és tant. Jo sóc una persona com que... Mira, ara m'ha vingut perquè hi ha un fenomen que són els nombres angelicals, que és que quan veus, per exemple, 11-11 o 12-12, sí, són senyals de l'univers. Jo penso molt això. Jo també, gràcies. L'hora, quan mires l'hora, a les 12 i 12, dius, algú m'està dient alguna cosa. I de fet tenen significat. O sigui, hi ha gent que està dedicat a desxifrar-ho. Jo, per exemple, doncs, abans de la gala 1, aquella matinada vaig veure, va ser obrir el mòbil, pum, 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 1-1-1. I vaig dir, ui, i l'endemà 11-11. Però casualitat, sense ser buscat. Però és que a la gala 2 també em va passar. I a la gala 3 també em va passar. Ai, va, què dius? I llavors hi havia un moment que és com... I anava, eren gales que anaven molt bé. I vaig dir, això voldrà dir... Perquè a més l'1 és prosperitat, és nombre com de que anirà bé, no? I jo ara, doncs clar, òbviament agafes aquesta superstició de abans de les gales he de veure en algun lloc. I tu anar buscant números no, per tot arreu. No, a vegades apareixien, a vegades dels pros... T'ho juro que no hi ha hagut gala que no hagi vist. És veritat, això, 3-1 o 4-1 seguits. De veritat. T'ho juro, t'ho juro, t'ho juro. I no buscats, sinó de sobte. Això ho sabia. No, no, que va arribar. No, no. Avui l'estem coneixent. Sí, avui sí. Que fort. Molt bé, doncs aquest era el secret de la Mariona. Ara nosaltres us explicarem alguns secrets del Covino. No, ara, bromes a part, és un dels productors i compositors amb més projecció internacional que hi ha. Abans ha dit 30 anys i tant. Per les seves mans, Alejandro Sanz, Rafael, Il Divo, Luz Casal, Marta Sánchez, David Bisbal, Luis Fonsi, Bosé, Laura Pausini, Sergio Dalma, i podria continuar. Tela. Això és veritat. Sí, sí. Tela, eh? Sí. Bueno, tu ets el Corazón Latino del Bisbal és cosa teva, no? Sí, és una composició, jo traig música meva i a més la vaig produir amb ell, sí, sí. Mira, ho diu amb aquesta tranquil·litat. Bueno, escolta'm, ho sabíeu? És la meva feina, és la meva feina. Vosaltres ho sabíeu? Sí, sí, sí. Però perquè, ho puc dir, bueno, el primer dia d'assajos a la seva sala, damunt del piano hi havia el disco de platino de Corazón Latino. No, de diamant, d'un milió. I jo, mital, molt bé, no? I ella va venir, s'acosta així, amb aquella mirada que fa temblava, fa així. Se'l mira i em diu... No vaig dir res! No vaig fer això! Que bueno. Jo en vull un! Déu-n'hi-do amb la gent que has treballat, Covino. Sí. Com és treballar amb tota aquesta gent? Bé, jo vaig començar fa molts anys, amb 15 anys, gravant discos. Jo cantava fa molts anys, en una època que sortia una cosa que els més grans coneixien, que era el Max Mix. I després he fet molta trajectòria a nivell de promoció personal i sobretot de ficar-me molt en el que era entendre els artistes. Arrel d'això vaig iniciar-me amb la producció i amb la composició per a altra gent. I després d'això va venir tot, van començar a treballar gent, el boca a boca, boca a boca, i a mesura que vas tenir èxits, tu saps que en aquesta professió et van trucant, no? Aleshores, quan tens un segell de que pots tenir una certa qualitat d'èxit, progresses i treballes amb quasi bé tothom. No? Mm-hmm. Mm-hmm. Hi ha un vídeo, n'hi ha molts, però avui, estimat públic i espectador, veureu Jordi Covino en essència. Imatges. No ho mateix sabeu. Aquesta tele és Corea del Sud. Un moment. Un moment. Pero bueno, yo espero que el próximo año aprendamos juntos a hablar español. Perdoneu, aquí els que ja tenim una edat... És que fa el mateix avui en dia, eh?
Quin ritme i quin estilada, eh? Sí, quan jo he descobert que Cubino era David Lyme, he dit, de veritat? I, bestial, jo ho havia escoltat i ballat, això. Sí, tots tenim un passat. Ja té una edat, diguéssim. Sí, sí. David Lyme, per què? Perquè recordo quan vaig gravar el primer disc, jo em deia Jordi Cubino, evidentment, i la companyia discogràfica, com que tota la música en aquella època de l'Italo Dance i tot això es feia en anglès, em van dir, busca't un pseudònim per poder treballar. Vaig fer una llista i van escollir aquest, és així de fàcil. David Lyme. David Lyme, no sé, sonava així divertit. Sí, sí, i això va ser Corea del Sud. Ai, boníssim. Va tenir un número 1 bastant important allà i vaig estar a Seul. Això et parlo de l'any 89. I era increïble, no podia sortir ni al carrer. És fort, eh? Sí, sí. Brutal. Sí. És un màquina, nosaltres. Total. O sigui, sempre que hi ha algun artista, jo em giro i li dic, bueno, Cubino, explica'm una història. És brutal, té milers d'històries d'haver treballat amb moltíssima gent, és increïble. Sí, sí, sí. I amb aquesta tranquil·litat i normalitat que porta. Ho has vist o no? I quan a mi m'ajudava amb l'actuació d'ahir, de veritat que saps que tens davant algú que ha estat amb els grans i ho fa amb una passió, una dedicació i un bon rotllo que... Mil gràcies. Gràcies a vosaltres. Quan t'estimes la música, jo crec que els egos has de saber. I per mi el bàsic és la música. Jo m'ho passo molt bé i vosaltres ho sabeu molt bé a les classes i ens riem molt perquè jo penso que la manera més fàcil d'entrar a la música, de motivar els artistes, és sent divertit. Quan hi ha talent, com vam dir ja. Ai, jo ara m'hi podria tirar tota la nit aquí, però clar, heu dormit poc i tampoc tinc ganes de fer-vos estar molta estona més, però sí que, a més, hi ha la Rahola fora i no la vulguis fer esperar. No, si està la Rahola, ja no. No vulguis fer esperar. La Susana Cuadrado ha demanat abans a la Mariona si li podria cantar una estrofeta del T'estimo. Mariona, espera. De l'amor particular, no? És de l'amor particular? No, del T'estimo, de la Belén Aguilera. Ah, de la Belén Aguilera. Vale, llavors... Tenim un micro i, com que volem que siguis còmode, vols anar allà dalt, allà a la cosa aquesta, aquest semiescenari, vols fer-ho aquí asseguda, on estàs més còmode? Dret aquí... Saps que em posen més nerviosa aquestes coses que les gales en si? Clar, perquè allò... Ja ho veuràs, saps quan obre la boca i tothom diu... A veure, algú pot ensenyar un u per aquí? Anem fent així. Que em fa gràcia. Des d'aquí. No, però tenim un micro per tu. La Mariona ho vol fer aquí. Me'l pots portar, sisplau? Ferran, merci. Ai, aquestes coses que passen quan vas a la tele en directe. Ja, que no vens preparada, amb la veu d'haver sortit de festa. Vés-te preparant. La veu d'haver sortit de festa, ja veuràs. Clar. Vés-te preparant. Va, escolta'm, que jo crec que serà la gran manera d'acabar aquesta conversa d'avui amb la Mariona. Quan vulguis, Mariona. Vale, va. T'estimo quan dibuixes les ales i fas que voli més a prop del cel. I sembla que mai han estat trencades, fas que no vulguis ser ningú més. I no em recordes a ningú en res, fas que no vulguis ser ningú més. Bé! Favorito, no? Favorito! Ai, gràcies Albert, Jordi, Mariona, a disfrutar-ho ara, a relaxar-te, a triomfar. Gràcies, Helena, Marc. Ha estat un plaer tenir-vos avui, passar aquesta estona amb vosaltres, tots els divendres, i escolta'm, a gaudir-ho. I res, ens retrobem. Ja no sé on, però ja ens retrobarem. El 16, no? El 16 segur. El 16 teniu un concert i jo crec que estarem a propet i ves que no acabeu la festa amb els del Fax allà baix. Vinga. Us sembla bé? Encantats. Fantàstic, doncs. Gràcies, de veritat, que vagi molt bé.